Queda un últim encontre per gaudir d'un estiu que per a molts es farà llarg. El club de futbol Reus Deportiu finalitza amb el partit al Corcón la seva segona temporada a la divisió de plata. Un any superat amb nota i on el Reus ha assolit el seu objectiu inicial, salvar la categoria. Darrer entrenament amb recurs agredolç, per alguns serà l'últim cop que trepitgin l'annex del municipal i d'altres ja tenen al cap unes vacances ben merescudes. Per a Àrits, un malalt del futbol, no hi ha descans que valgui. Toca fer balanç i pensa ja en l'any vinent. Ha sido un camino bonito, ¿eh? Yo creo que hemos disfrutado de él, lo más importante. Al final, si solo te paras a pensar en el que va a pasar, no disfrutas del camino. Yo creo que hemos disfrutado del camino, tanto plantilla como cuerpo técnico y el club de la mano. Hemos hecho un trabajo, yo creo, bueno y para estar orgullosos. Y ahora, bueno, hay que esperar a ver que acabe esta última jornada y volver a empezar, no de cero, porque se mantendrá una gran base de futbolistas, pero bueno, tocará volver a reinventarse y hay que tomárselo con calma y pensar bien las cosas. El proper rival del Reus, l'Alcorcón, equip que juga a les Garrofes en aquest últim partit per salvar la categoria. Badà no és una opció davant els grocs i l'objectiu dels reusencs és acabar d'arrodonir la temporada amb una victòria. De moment, no es preveuen rotacions per aquest partit. Lo que quiero es acabar sin adulterar, entre comillas, la competición jugando con el equipo más competente. No tengo intención de hacer un equipo extraño, un equipo que no proceda en Alcorcón, porque los equipos que estén metidos en esta situación no es que les hará gracia, no les haría gracia, a mí no me lo haría. Entonces, en ese sentido, hay gente que se ha ganado esa oportunidad y seguramente la tenga, y gente que, bueno, que va a tener que seguir repitiendo porque no hay más en su puesto y porque hay mucha lesión, ¿no? El partit es disputarà aquest dissabte a partir de 9:15 del vespre. Amb el xiulet final, tocarà esperar fins el dia 18 d'agost per tornar a veure el Reus en competició regular. Els roig i negres, però, no s'estan de romansos. El dia 9 de juliol, arrenquen motors amb la pretemporada.